Comprensió oral. Cicle inicial. Text 2. El robot de la plaça. Cada tarda, en Nil i la Jana anaven a jugar a la plaça del barri. Hi havia un tobogan, uns gronxadors i molts nens corrent amunt i avall. Però un dia, en arribar-hi, van veure alguna cosa molt estranya. Al mig de la plaça hi havia un robot. Era alt, platejat i tenia llums de colors que parpellejaven. Els nens es van apropar amb curiositat i el robot, amb una veu suau, va dir: «Hola. Em dic R3020 d'un planeta molt llunyà. He aterrat aquí perquè la meva nau s'ha quedat sense energia. Em podeu ajudar?» La Jana i en Nil van mirar-se i van dir que sí. El robot els va explicar que necessitava trobar un objecte molt especial, un tros de metall brillant. Sense perdre temps, els nens van començar a buscar per la plaça. Van mirar sota els bancs, darrere els arbres i fins i tot prop dels gronxadors. Finalment, en Nil va trobar una vella moneda de metall al costat d'un test. Quan la van donar al robot, aquest la va posar dins d'un compartiment al seu pit i, de sobte, les seves llums es van encendre amb més força. «Moltes gràcies, amics. Ara ja puc tornar a casa», va dir el robot mentre la seva nau apareixia del no-res. Abans de marxar, els va regalar una petita estrella que brillava a la foscor. Quan la nau va enlairar-se, en Nil i la Jana es van quedar mirant el cel amb un somriure. «Creus que algun dia el tornarem a veure?», va preguntar a la Jana. «Segur que sí», va respondre en Nil. Moltes gràcies. Fins aviat.